Palamós, a Clicar, li fa falta més habitatge social? Bé, hi ha una farsa, i és que s'ha dit que s'estava construint habitatge social. No, s'està construint habitatge cooperatiu. I, per tant, les persones que hi volen entrar han de pagar una entrada, com qui paga una hipoteca. Òbviament, les xifres varien, perquè encara estan immersos en tot aquest tema, però el que hem de tenir en compte és que hi ha altres ajuntaments, en el qual, per no dir noms, no hi entraré, però sí que la regidora d'Habitatge i també el propi govern s'hi han emmirallat, han fet edificis en menys d'any i mig, i en algun cas d'un any. Per tant, el que no podem entendre és com pot ser que en 4 anys no es faci habitatge social, diguem que creiem que els joves s'han de quedar al nostre municipi, que la gent gran ha de tenir un habitatge digne, però per contra no hi fem res. I a més tenim espais, perquè hi ha un espai destinat a habitatge social, que és darrere del pavelló, hi ha destinat al pavelló actual, a la zona del darrere que hi ha on està previst el nou pavelló, i també hi ha la nau dels carrossaires, que per tant també s'ha de tenir espais per les carrosses del nostre carnaval, que no es preveu per part del govern d'Esquerra actualment, i a darrere hi ha aquests edificis previstos, no construïts, per fer habitatge social.